Molt bé, doncs bona tarda, bona nit, moltes gràcies a tots per la vostra presència i bé, en aquesta portada veureu la tasca que ens dediquem des del Centre d'Estudis Col·legials per a tots els col·legiats. Volia agrair molt especialment amb el president del col·legi i el doctor Pujol, membres de la Junta, perquè és de justícia reconèixer que en un centre d'estudis col·legials que ens dediquem a la formació fem una tasca addicional com és la dels quaderns de bona praxi, que és un cost per un col·legi professional que fa 23 anys que s'està fent i s'envien a tots els col·legiats. En aquesta nova fase de fer-ho en castellà i ara en anglès, és de justícia reconèixer que després de 23 anys es segueixi fent i enviant-ho als col·legiats. És d'agrair perquè aquesta tasca no és fàcil. El retorn està clar. Jo ara volia mostrar-vos el primer quadern de bona praxi, l'any 1991. Va haver una casuística de tètanos amb una sèrie de quiròfans i es va detectar el Clostridium tetani, que és el microorganisme que genera aquesta malaltia, i es van detectar una casuística més alta de l'habitual. I va haver en els mitjans, es va haver un ressò sobre el tema i el col·legi va reaccionar. Des de la Junta, en el seu moment, va reaccionar i van dir home, hem de fer alguna cosa, si ens ha passat això, alguna cosa passa. No? I es va reaccionar amb un quadern de bona praxi sobre les correctes profilaxi antitetànica. Va ser el número 0 dels quaderns de bona praxi, l'any 91. Posteriorment, des de la Junta es va considerar que va ser una bona iniciativa i que era una eina interessant i es va conceptualitzar els quaderns de bona praxi com això, com una eina de formació continuada de temes candents, com una eina de prevenció de riscos professionals, perquè es volia amb els quaderns de bona praxi protegir el ciutadà i alhora que es protegeix també amb el professional. Per tant, prevenció de riscos professionals i una eina medico-legal. S'ha de tenir en compte que els jutges tenen els quaderns de bona praxi al costat per prendre decisions judicials. Per tant, és una eina que ha agafat una rellevància al llarg dels anys. És per mostrar-vos el trajecte. Després aquí veureu el quadern número 16 del 2003 sobre l'immigrant i la seva salut. Amb tots els quaderns, a la pàgina abans del final, veureu el llistat de tots els quaderns que s'han editat al llarg d'aquests 23 anys. A la dreta veureu el quadern de bona praxi en castellà que es va editar pel Col·legi Oficial de Mèdics de Les Palmes, que ens van sol·licitar de poder traduir els quaderns de bona praxi en el seu entorn. Nosaltres els traduíem i els adaptàvem a la normativa de les Illes Canàries, perquè hi havia normatives diferents i havíem fet adaptacions pertinents amb les seves assessories jurídiques i van editar 7 o 8 quaderns per qüestions, diguéssim, de la crisi i tal, econòmica, ho van deixar d'editar, però aquí va ser els primers quaderns en castellà. Posteriorment, ara ja passant en els darrers, aquí ja hem començat el que hem presentat avui, els quaderns de bona praxi en castellà i properament els editarem en anglès perquè podem fer impacte en les xarxes. Aquest és el quadern número 31, com heu vist, i bàsicament durant aquest trajecte que fèiem els quaderns amb aquests 30 anys del quadern del Centre d'Estudis Col·legials, que el doctor Martí coneix ben bé i el GAPS prèviament, hem fet 1.780, jo puc donar fe de 23 anys, no d'aquests 30, però 1.782 activitats formatives per uns 23.435 alumnes que han participat. Creiem que aquesta tasca contínua i constant d'un col·legi professional, sabent que la formació és una eina estratègica de recursos humans de qualsevol organització, som metges perquè ens hem format a la facultat, som especialistes perquè ens hem format després en els hospitals i el coneixement que educa i la gestió del coneixement a través de la formació contínua és al llarg de tota la vida, com han dit sempre des dels clàssics fins als que els dediquen ara a la formació contínua. I hem editat aquests 32 quaderns. Ara, si mirem de manera del que fem en el present, en aquest any, l'any recent finalitzat, hem fet 92 cursos de formació a distància i presencials dels dos tipus per 877 alumnes
que ha hagut un increment d'un 5% respecte a l'any anterior. Hem crescut sobretot amb els màsters. La crisi econòmica s'ha notat, però ens mantenim per als màsters que fem que van aguantant. És a dir, potser fem menys alumnes, però fem més hores de formació, perquè hem ampliat amb cursos més llargs. El perfil pues, és una professió feminitzada últimament, amb el gènere femení cada cop més present. Potser si miréssim tota la cohort de metges, encara l'home, si miréssim tots, des del primer fins al més gran, encara estaria equilibrat, però actualment aquí reflexa pues, el col·lectiu mèdic, que és bàsicament dona, amb un a prop del 70%, 65% i 35% dones, i l'edat mitjana dels alumnes nostres és a prop dels 40 anys. Aquí tenim el programa de màsters i volia presentar el primer màster, que és el nou d'aquest any. Bàsicament, el pacient hospitalari d'atenció primària, doncs, el paradigma fins ara era el pacient agut que acudia al seu metge capçalera o bé a les urgències hospitalàries, i ara aquest pacient que, degut a les expectatives de vida de la nostra societat en el món occidental, vivim molts anys i també paral·lelament adquirim malalties que un dia comencen i duren algunes tota la vida. El que parlem de la patologia crònica, no la patologia aguda que te'n vas anar al metge i te la resol. Per tant, és un nou paradigma. L'atenció del pacient crònic, que un dia pot arribar per atenció primària i té uns quants especialistes, un pel tema del colesterol, un altre per un altre tema. Tot això és un paradigma nou que s'ha de gestionar, i amb uns recursos escassos, com sempre hi ha hagut, però ara encara més, l'atenció del malalt crònic és una nova necessitat. Per tant, nosaltres hem donat una resposta amb un màster sobre l'atenció integral al pacient crònic, que el fem amb la Universitat Autònoma de Barcelona, i bueno, bàsicament són uns 63 crèdits d'ECTS, d'aquests europeus, que són d'homologació europea, i bàsicament doncs, té una part online teòrica en la qual l'alumne pot cursar el màster amb els continguts que, si algú està interessat, té amb el fulletó que aquí fora li lliurarem sense cap problema. Bé, amb la part online l'alumne pot cursar durant el primer any tots els continguts teòrics. En el segon any hi ha bàsicament tallers pràctics i pràctiques en centres on hi ha residències geriàtriques, centres sociosanitaris i centres d'atenció primària. També hi ha un projecte que s'ha de lliurar i tot això és el que s'ha de fer al llarg de 2 anys. Hi ha un altre màster que aquest li diem el màster d'atenció inicial d'urgències. És un màster molt focalitzat no a resoldre urgències en un àmbit hospitalari que hi ha un dispositiu superespecialitzat i molt preparat, sinó a aquell qualsevol metge des del de primària o algun especialista que no domina l'eina com abordar unes urgències, doncs que sàpigui actuar quan hi ha una urgència fora de l'àmbit extrahospitalari. De tal manera que l'objectiu d'aquest màster és estabilitzar aquell pacient fins que arribin els dispositius d'ambulància o arribin a l'hospital, perquè el pronòstic canvia sensiblement. Agafar aquell pacient, estabilitzar-lo, atendre'l com cal, no fer el que no toca i, si és possible, si es pot fer el diagnòstic en el moment, fer el que toca, començar a fer ja el tractament, i si no, estabilitzar-lo perquè vinguin els d'urgències per fer el que toca. És a dir, si en aquesta fase inicial, que és aquest màster, atenció inicial d'urgències, es fan bé les coses, estem fent un favor a qualsevol pacient que caigui en les mans d'un metge que sàpiga el que ha de fer en aquesta situació. El mateix, som un primer any de l'àmbit de domini teòric de totes els continguts teòrics durant tot el primer any, i el segon any es fa uns tallers pràctics d'electrocardiogrames, de temes arrítmies, de suport vital, d'una sèrie d'actuacions que ha de saber fer un metge en l'àmbit de les urgències, i finalment pot rotar a fer unes pràctiques d'atenció inicial d'urgències o bé amb centres hospitalaris o bé amb centres d'atenció primària o amb tres àmbits, i amb sociosanitaris, si no recordo malament.
El segon any toca fer les pràctiques en aquests llocs i un projecte tutoritzat per un tutor. El que volem és que quan acabi l'alumne, que és un professional, en aquest cas només per metges, a l'anterior, el del malalt crònic, era per metges, infermeres, psicòlegs, fisioterapeutes, és a dir, hi ha màsters que són multidisciplinars i altres que només els pot abordar el metge, com és aquest cas, el d'urgències. El que volem és que aquesta persona que passa durant 2 anys per aquesta formació surti preparada per actuar i resoldre les urgències que se li presentin de manera el més adequada possible. El tercer màster que fem és un que vam començar quan, en un moment dolent, bastant dolent, a principis dels 90, de molt atur en l'àmbit sanitari, i aquí a la Borsa de Treball de Col·legi hi havia molta gent aturada a l'època dels mestos, gent que no tenia l'especialitat via MIR i no tenia una sortida professional, i vam començar a fer cursos de formació ocupacional que nosaltres invertíem tots els fons que ens arribaven en formació i en intentar insertar laboralment amb aquells metges. Vam començar per aquest màster, això no era un màster, era un curs de formació ocupacional molt llarg d'un any, i el vam convertir en un màster quan es van acabar els fons estructurals i el Fons Social Europeu. És un màster clàssic, és el primer que vam començar a fer, i no té credencial universitària perquè no és necessària, és a dir, nosaltres si ens lliguem amb la universitat és perquè hi ha una necessitat en el sector. Aquest el fem bàsicament a l'àmbit de la indústria farmacèutica. Els alumnes que fan aquest màster fan unes pràctiques en profunditat durant 800 hores amb la indústria farmacèutica perquè aprenguin la monitorització dels assajos clínics, i amb la selecció de personal de tota la indústria farmacèutica sempre ens venen buscant els currículums de les persones formades en nosaltres, perquè no entrem en competència ni amb la indústria ni amb ningú, som neutrals i el que fem és formar-los de manera amb la major qualitat i nivell possible. Per tant, tenim molt bona relació amb la indústria perquè rep a la gent a fer les pràctiques de manera completament desinteressada. Reben una ajuda i no deixen de fer una selecció de personal mentre tenen unes persones allà durant 800 hores. Fem un màster en disseny i anàlisi d'investigacions clíniques. Qualsevol professional sanitari, no només metge, que vulgui aprendre o recordar o aplicar eines de disseny d'estudis científics i després com explotar l'anàlisi estadístic, doncs aquest és un màster realitzat per això. És a dir, tota la tipologia d'estudis per fer recerca i després com fer l'explotació estadística. Això ho fem amb el col·legi, conjuntament amb la Universitat de Barcelona, i té una estructura similar als que els us he dit anteriors, la part teòrica online, la part pràctica, el projecte, i hi ha exigència a nivell d'assolir el nivell, els que ho acaben. Tenim un màster en nutrició però especialitzat en sobrepès i obesitat amb la Fundació Universitària Iberoamericana. Hi ha diversos nivells, un diploma de competència i un primer nivell i mòduls. Està enfocat estrictament en tema de sobrepès i obesitat. Aquest no té crèdits universitaris, és un títol propi del col·legi amb la fundació aquesta, per tant aquest no ha calgut fer la credencial universitària perquè n'hi ha moltes altres. L'hem enfocat només al sobrepès i l'obesitat. I a fora tenia els fulletons per més especificitats. Màster en làser i fototeràpia en patologia dermatostètica. Veureu que tenim un ventall molt ampli i el col·legi és plural i les disciplines també ho són. Per tant, ens dediquem a tots els àmbits. Com deia abans el doctor Vilardell, algunes més criticables per uns àmbits més científics, però altres també acollim aquells que han fet medicines complementàries, però amb molt de rigor, amb un rigor que els exigim que aprofitin la benentesa per mostrar les evidències, ja que poden fer aquests màsters. I després hem acabat els màsters i aquí veureu l'àrea de continguts dels cursos. És una miqueta avorrit perquè és un llistat, però no obstant ho farem molt àgil perquè després en el programa teniu tots els cursos, però tenim una àrea de metodologia bioestadística, és perquè veieu els àmbits temàtics. No hi ha cap curs nou, fem cursos d'estadística i amb el programa SPSS per explotar els estudis estadístics. Una àrea de gestió, direcció i màrqueting.
Amb groc són els cursos nous d'aquest any d'aquesta àrea. Potenciar les habilitats comercials de professionals sanitaris, àmbits de metges de privada, de mútues, que ens ho han demanat i hem fet aquesta resposta. Desenvolupar la presència web i màrqueting online per a professionals sanitaris. Curs de desenvolupament personal i professional per a equips sanitaris d'alt rendiment, sobre un nou paradigma psicològic, racional, conductual. I la qualitat de processos i mètodes de simplificació i millores, temes de qualitat. Seguim fent els cursos de com fer créixer la nostra consulta, introducció a la gestió sanitària, que és un curs que va fundar l'actual conseller de Sanitat, abans de ser-ho. L'àrea de comunicació, aquí no hi ha cap curs nou i fem cursos sobre gestió i negociació de conflictes, com parlar en públic amb tècniques dels actors, lideratge de les presentacions en públic amb altres eines, atenció al pacient-client, introducció al coaching. A l'àrea de medicina de la indústria farmacèutica fem un curs nou que és la prescripció dels medicaments individualitzats en la terapèutica actual i el marc legal i aspectes pràctics d'assajos clínics. Amb les àrees específiques, dos cursos nous, síndrome d'apnees del son i la roncopatia, i lesions d'origen elèctric. A més, com obtenir l'acreditació del radiodiagnòstic, cultura mèdica per no metges, això és un curs adreçat a no metges, però que es dediquen a l'àmbit mèdic, redacció eficaç d'articles científics, cultura mèdica per a no metges, atenció pediàtrica en atenció primària. Àrea de salut mental, fem un curs nou del dibuix infantil, una eina diagnòstica. És una persona, és pedagoga i que s'ha dedicat a l'àmbit de pediatria i bueno, es veu que és una eina que té un interès en l'àmbit de salut mental. Cuidar i cuidar-se en salut mental, tècniques de PNL, programació neurolingüística, salut mental i addiccions en atenció primària, abordatge dels trastorns de salut mental d'origen laboral. L'àrea de tallers d'ecografia, fem tots aquests tallers sobre ecografia, la d'abdominal, ecocardiovascular, pleuropulmonar, musculoesquelètica, pediatria i anestèsia regional. Àrea d'urgències i emergències, fem un curs nou que és taller d'interpretació pràctica d'electrocardiogrames i arrítmies i a més fem els cursos de sempre de suport vital i desfibril·lacions automàtiques i jornades de suport vital. Àrea de medicines complementàries, cursos sobre homeopatia, acupuntura, teràpia neural, fitoteràpia, introducció a constel·lacions. Aquesta és la part de medicines complementàries perquè el col·legi té seccions col·legials que aborden això. El que fem és que es tinguin un nivell de formació important. Tenim un curs en una àrea professional en què fem cursos de preparació per a l'examen MIR, conjuntament amb l'entitat que lidera la formació dels exàmens MIR. Cursos d'acollida a nous col·legiats per a l'accés a la professió mèdica, això ho vam començar a fer-ho quan hi havia molts metges estrangers per ubicar-los en el sector, i fem cursos de la hiperfreqüentació en atenció primària, que ara ja ha canviat una miqueta però encara estem fent aquest curs, la hiperfreqüentació en atenció primària, com gestionar aquest problema pels metges per fer millor la seva feina. En quant a l'àrea social del COM, són aquells cursos que no són de l'àmbit professional, però fem ofertes diverses pels metges en quant a persones, professionals, coses pels seus fills. Fem un curs de mètode pedagògic d'ajuda a l'estudi pels fills dels metges, mètode d'ajuda per als alumnes de l'ESO, un curs d'introducció al finançament per a microempreses i professionals, aquí al col·legi, com que hi ha el tema d'un banc, com fer un fons d'inversió, aquestes coses, i fem un curs nou, que és el de com escriure una novel·la que coincideix també amb la nostra amiga, la Gemma Lienas, que el dirigirà. Ella, com a bona escriptora, s'ha prestat a qui tingui interès de com escriure una novel·la en aquest primer curs introductori, que es traguia més aviat de com embastar-la o fer un conte, ens farà la metodologia i un treball online de com escriure una novel·la amb la Gemma Lienas. Un curs d'ofimàtica i internet, eines informàtiques, internet, com utilitzar a nivell usuari, i iniciació de les tecnologies de la informació i la comunicació i com utilitzar-les en l'àmbit de la salut. Tenim una àrea d'idiomes i una àrea de formació de formadors. Aquell que es dediqui, que sigui professor i vulgui saber tècniques de com dinamitzar un grup, com utilitzar una metodologia didàctica, com avaluar, com utilitzar
com, a part de dominar una eina com a professional, sàpiga utilitzar l'eina pedagògica per ser un bon comunicador, perquè l'alumne aprengui, perquè la finalitat és que l'alumne aprengui, no que el professor expliqui el que ja sabem que en sap, i molt, perquè això, amb educació d'adults, la finalitat és que l'alumne aprengui, no és que el catedràtic expliqui el molt que sap, sinó la finalitat és que aprengui l'adult perquè és metge i l'any demà serà millor metge si ha après. L'àrea d'idiomes, pues, tenim el català, tenim l'anglès i moltes gràcies. Aquí és el nostre programa de formació. Ara, si us plau, els invitats que han col·laborat avui, lliurarem els diplomes a les persones del curs anterior. Jo aniré citant les persones que han vingut a recollir els diplomes. Quants n'hi ha, Cecília? N'hi ha alguns? Vale. Pues, voleu acompanyar-nos a la taula? Us els vaig lliurant i anirem citant els alumnes a que recollin els seus diplomes. Els quatre, sí. Davant. Enric, vol dir? Sí. Va. Doncs comencem. Araceli Avilla Lumbiarres. Moltes gràcies. Carlos Apezteguía Bosch. José Darío Casas Curto. Taller de ecografia. Oriol de Fàbregues Boixart Nebot, Introducció a la gestió sanitària. Enrique Fernández Taboada, Monitorització d'assajos clínics. Indira Evelia Coronel, la teràpia de bioregulació. Isabel Llano Camacho, màster en monitorització d'assajos clínics. Marta Mateo, cultura mèdica per a no metges. Mònica Monclús López, taller en ecografia musculoesquelètica. Francisca Moreno Alba, monitorització d'assajos clínics. Mari Carmen Oltra Casanyes, fitoteràpia i plantes medicinals. Maria José Rodas Merchan, cultura mèdica per a no metges. Ana Rosa Sanz da Silva, la teràpia de bioregulació. Albert Subiranas Sánchez, taller en ecografia musculoesquelètica.
Maria Dolores Tassies, Introducció a la gestió sanitària. Bé, aquesta és una mostra de tots els alumnes que recollien avui els diplomes i el doctor Ramon Pujol tancarà l'acte en representació al col·legi.